Bé, aviam, aquesta moció venia d'un antic manifest del Consell Escolar. Sí que és veritat que en un primer inici tenia un to una mica partidista. Aquí la cosa s'ha diluït i d'alguna manera s'ha intentat donar una transversalitat que em semblava necessària a efectes de poder garantir que les beques en els menjadors de les escoles excluses estiguin garantides en la mesura dels possibles. I bé, simplement jo crec que és el camí que hem de seguir ajudant a les famílies amb el seu dia a dia i amb mesures petites, però al final acaben donant els seus fruits, com són ajudes d'aquest tipus. Aviam, jo crec que la qüestió és senzilla. D'alguna manera, el mercat actual, tota l'oferta esportiva del voltant d'Esplugues, està prestant uns preus que són molt més elevats que els que actualment està oferint el poliesportiu d'Esplugues. I per tant, d'alguna manera, això és gràcies a una subvenció municipal i hi ha un pla de viabilitat que va obligant a que a poc es vagin revisant els preus i vagi havent-hi una reducció de l'ajuda municipal. Al final també hem de valorar on hem de prioritzar els esforços i l'esport és una activitat important dins de la vida de les famílies dels nostres ciutadans, però no és una prioritat bàsica o preferent, Hi ha necessitats de primer nivell on s'ha d'invertir molt més i per tant simplement s'està seguint aquest pla de viabilitat, sempre insisteixo mantenint que l'oferta dels voltants és molt més econòmica és molt més cara que no pas el que s'està oferint a Esplugues. Home, el tema de les pensions està bé, per una banda perquè hi ha una organització de la ciutadania d'Esplugues movent-se amb aquest tema i per tant és interessant que la societat es mogui, que no es quedi callada i que al final sembla que ens haguem de resignar al que fan els polítics. Des d'aquest punt de vista positiu, i a més també destacar la realitat, que és que abans amb el sou d'una pensió vivia una persona i avui amb una pensió viuen 5 o 6 persones, els avis, els pares, els nets que estan a l'atur i tots en família i per tant és important que aixequem el cap i que al final aquest subsidi tan beneficiós per a l'Estat perquè paga un i se'n beneficien 6 sigui una miqueta més equitatiu i d'alguna manera es recuperi el consens necessari en aquest tema que hi havia hagut amb el Pacte de Toledo i que avui en dia amb l'actitud del Partit Popular és impossible que existeixi.